Uns 15 quilòmetres abans d'arribar a la població de Chamonix es troba el plató de Sí, a la comuna de Passy, a l'Alta Savoia. Just al vessant sud hi ha tot un allargat estrat rocallós calcari per on passa la via ferrata anomenada Coralla, que us proposem tot seguit recórrer. Després de deixar el cotxe, enfilem un camí per dins d'un magnífic bosc d'avets. Al cap d'uns 20 minuts, assolim el peu de la paret on comença el nostre itinerari. Estem als peus d'una via ferrata que es diu Coralla i que està tocant a Chamonix i que fa pinta de ser molt entretinguda, amb molt bones vistes, per tant, tenim moltes ganes de començar a gaudir-la. De totes maneres, hem d'esperar una mica, ja que a ple estiu aquest recorregut és molt sovintejat i no és estrany haver de fer cua. Durant els mesos d'hivern, de novembre fins a març, està tancada o no s'aconsella fer-la, però de juny a setembre, gairebé cada dia, grups de muntanyencs, amics i fins i tot famílies s'hi aventuren. A l'inici cal superar un tram vertical, però de seguida la via comença a desplaçar-se cap a l'esquerra. De fet, gran part de la ferrata Coralla és un llarg flanqueig horitzontal cap a ponent, ja que va progressant per l'allargat estrat de roca que hi ha per sobre el bosc. El material d'aquesta via està molt ben mimetitzat amb l'entorn. Com que la roca és una miqueta grisa i tots els ferros són grisos i tal, està bastant mimetitzat. Què vol dir això? Que no hi ha, des del baix de tot, no veus aquí una destacada, no està molt destrossada la muntanya en aquest sentit. Sempre hi ha aquesta queixa de cara a les vies ferrates. A part d'això, dificultat. De moment, bastant senzilla. Està extremadament samada tota la roca de la quantitat de persones que hi deuen passar, perquè com que hi té un accés molt fàcil, segurament això diàriament hi venen centenars de persones. L'estrat rocallós per on va la via ferrata està situat entre els 1.250 i els 1.420 metres d'altitud, amb unes vistes esplèndides sobre els pobles de la comuna de Passy i especialment sobre les muntanyes que hi ha més al sud. Doncs sí, aquí darrere tenim tot el massís del Montblanc. Veiem tots els cims, Vianassai, Goter, el cim del Montblanc i bé, un paisatge espectacular. És distreta, no té dificultat, però com a mínim a la que gires el cap tens un paisatge que no és gaire fàcil de trobar. Hi ha tota mena de passamans, grans i petits, en molt bon estat i tots espaiats i ben acurats, així com el cable de vida que dona molta seguretat. Dificultat? Aquí a França, no sé si és general o no, però és bastant diferent que a Espanya o a Catalunya, que et diuen que 3, que 4, que 5, que és una miqueta més específic. Aquí diuen algo difícil més, molt difícil, llavors és més ampli, suposo, el rang de dificultat dintre de cada categoria. Per fer-ho una mica més entretingut i emocionant, han posat un pont tibetà que permet jugar una mica més amb l'equilibri i la verticalitat. Molt allà al mig d'aquest pont. Fa un dia radiant, la visibilitat és bona i el paisatge esplèndid tant per fer la via ferrata com per volar en parapent aprofitant les corrents ascendents que sorgeixen de les roques escalfades pel sol. Com que estem filmant el recorregut, fa molt bon temps i no tenim cap pressa. Anem deixant passar altres muntanyencs que venen pel darrere, com és el cas d'una mare amb la seva filla. We are from Russia. Here we are on holidays. We actually live in Netherlands and we have summer break of the kids. So we enjoy French mountains and going back tomorrow. It's really amazing. You see Mont Blanc, you see huge mountains and the valley, of course. Amazing place. Tot i algun tram vertical de pujada, l'itinerari continua sent un llarguíssim flanqueig. Perquè ens en fem una idea, dels aproximadament 500 metres de recorregut de la via ferrata, només 180 corresponen al desnivell, a l'altura que guanyem. Així que és un continu desplaçament lateral. Probablement això també fa que sigui una via ferrata assequible, de manera que molta gent, encara que no tingui experiència en muntanya, la pot fer. De fet, hi ha persones, com aquesta noia anglesa, que hi puja totalment sola. We don't have via ferrata in England, really. Just normal climbing, and
for the past 8 years of coming here, I've had little children, so I've stayed with them, and my husband climbs very fast. Now, he told me I need to do this one because it's easy. He said this is easy, and he will stay with the children, and then I will go to the children, and he will climb it in 20 minutes, he says. I like the challenge. I like the climbing up the rocks. The view is good, as long as I don't look down. Per sota els nostres peus hi ha multitud de cases, o més ben dit, dels grans xalets que formen les poblacions que omplen bona part de l'àmplia vall del riu Arba, que neix a les glaceres del Montblanc i desemboca a Ginebra com a afluent del Roine. Després de continuar flanquejant la paret, tot passant per damunt d'alguns taulons, arribem al tram final. La paret fa un gir de 90 graus i entrem en una zona situada a l'ombra on hi ha una petita cavitat. Un tauló permet superar el buit que hi ha per sota i encarar el darrer tram de pujada vertical per un marcat diedre, ben farcit de passamans. Molt llarga, és bastant llarga, però relativament senzilla. Lo millor que tot un tros. Per què? Perquè hi ha ombra. Uns metres més i assolim els prats d'herba situats damunt del llarg mur de roca que hem flanquejat durant un parell d'hores. És una via per gaudir-la, té un nivell bo per gent que s'inicia, per gent que simplement vol fer una mica d'activitat sense forçar massa la màquina i gaudir de les vistes. Bon equilibri. Està molt ben equipada i hi ha molta seguretat, per tant les famílies s'animen, és una de les activitats que fan durant les vacances i mira, és una activitat per fer amb totes les edats. Així que ja ho sabeu, a tocar de Chamonix, la via ferrata de Coralla us permet passar un matí fent una activitat poc exigent, però gaudint d'un paisatge esplèndid i, si es vol, en companyia fins i tot dels més petits de casa.